L'Ajuntament de Sant Boi està aquí a la porta de la delegació del govern, en el que hem registrat una carta directament adreçada al ministre de Fomento, el senyor Íñigo de la Serna, per reclamar, per una banda, evidentment, la represa d'una determinada, d'una forma clara i l'abans possible de les obres de la variant C245, però per altra banda, reclamar que es compleixin els compromisos de la Direcció General de Carreteres que es van prendre el mes de juny d'enguany, justament en aquest procés de represa de les obres, que era la reapertura dels vials d'entrada i sortida de Sant Boi, per evitar els col·lapses que han de viure els nostres veïns i veïnes cada matí i a les hores puntes a l'hora d'entrada i sortida. Davant doncs, la falta d'informació del Ministeri, davant també dels retards doncs, en aquest sentit, hem cregut oportú elaborar aquesta tarta, que ha estat signada conjuntament per els ajuntaments de Sant Boi, Santa Coloma, Torrelles i Sant Vicenç dels Horts, però també per la Diputació de Barcelona i també per la Conselleria, per el Govern de la Generalitat, per la Conselleria d'Urbanisme, el conseller Rull. Això també valorem que és una bona notícia, el fet de mantenir la unitat d'acció de totes les institucions catalanes amb una demanda conjunta per la represa de les obres i sobretot també pel compliment dels compromisos adquirits pel Ministeri de Foment.